Arriba la 43 edició del Premi de Poesia Senyoriu d'Ausiàs Marc. D'on? De Beniarjó, no podria ser d'altra localitat. Què tal estan? I nosaltres tornem a acudir una vegada més per a parlar amb protagonistes i mostrar-los ahir a les seues cases tot el que ocorrega durant dos dies, perquè anem a fer una cobertura especial. Després passarem a l'acte de lliurament del premi per a conèixer la persona guanyadora, però abans fem un calfament de motors amb un espectacle poètic-musical amb Maria Josep Escrivà. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Daniel. Arrenquem en divendres el que és el context del Premi Poesia Senyor d'Ausiàs Marc i tu estàs ací a Beniarjó, estàs a casa, podríem dir, 30 anys des que vas guanyar este senyoriu d'Ausiàs Marc. Exactament, jo sempre dic que així va començar tot. No així exactament, sinó al costat, en l'església, sí, que era on es lliuraven aleshores els premis, però així vaig guanyar el premi i gràcies a això vaig publicar el primer llibre. Mm-hmm. Bon record, s'ha plogut molt des d'aleshores, però més que satisfeta, va ser un inici d'un camí satisfactori. Molt, la veritat és que... Continua el camí. Sí, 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 que dure molts anys, no?, i que el puguem compartir. Jo sempre dic que la poesia a mi només m'ha donat alegries, sí. I sobretot això, la possibilitat de poder compartir la poesia amb la gent i d'acostar-la a la gent. Sí. Bueno, comentant-nos, anem a disfrutar. Què t'has previst? La casa sota la lluna és el títol d'aquest espectacle poètic musical, un nom que sona molt. És la teva secció en Ràdio Gandia 100, en Ui por Ui Gandia Magazine. És un recull dels 30 anys, no?, de trajectòria. Com ho planteges? Exactament així. Són 30 anys de poemes que jo després he anat seleccionant de cada llibre, no? 6 llibres publicats. Avui farem una tria, el recital és poesia i és música i dura una hora, més o menys, més o menys. I aleshores, des del primer... un primer poema del llibre aquell Remoralé, que va guanyar el senyor Ausiàs Marc, i després ja vaig avançant i anem recitant, amb alguna cançó també de Miquel Pérez Perelló i Maria Moreno. Estem parlant d'uns premis molt prestigiosos, el jurat, aporteu a aquest prestigi, i d'ací han eixit grans noms actuals de la poesia de totes les edats. Sí, sí, nosaltres no deixem de recordar-ho, que així han començat poetes que després han fet i escriptors, una trajectòria molt important, sense anar més lluny, Enric Sòria, el primer, o Teresa Pasqual, o Cristelen Guix, o Josep Lluís Roig, en fi, en diria molts, Manel Marí, i jo crec que això és un motiu perquè el poble de Beniarjó se senta molt content de la funció que fan poètica d'impuls per a aquesta gent, que després gràcies a això fem un recorregut, no? Doncs bé, segur que va tot bé, anem a disfrutar de l'espectacle poètic musical. Gràcies per obrir-nos la porta de la casa sota la lluna i per molts anys, no? Doncs moltíssimes gràcies, seguim, ja sabeu que és casa de tots, moltes gràcies. Gràcies. Disfrutem nosaltres d'aquest espectacle poètic musical amb Maria Josep Escrivà, un nom gran de la poesia en la nostra llengua, en aquest context dels Premis de Poesia Senyoriu d'Ausiàs Marc de Beniarjó. La casa sota la lluna. L'únic consol, la casa que m'habita, lliure amb el meu enyor sota la lluna. Molt bona vesprada.
Moltíssimes gràcies per la vostra companyia, primer que res. Moltes gràcies a l'Ajuntament de Beniarjó. Com diu Concha Germán, jo estic a casa. Jo vaig començar així i sempre agrairé al Premi Senyoriu d'Ausias Marc, que m'haguera donat les primeres il·lusions i la primera confiança per a continuar fins avui escrivint poesia i poder-la compartir, que és el que a mi més m'agrada. Gràcies a l'alcaldessa, Eva Llinares, a tot el 92, no exactament així, sinó a l'església, que pujàvem a l'altar quan rebíem el premi, i ahir el trobaves en l'altar, jo una xiqueta de 20 i poquets anys, i amb tot el jurat allà assegut dalt per descobrir sempre noves meravelles. A mi m'agradaria, amb el vostre permís també, dedicar el poema a totes les companyes i els companys poetes que, com jo, també guarden un molt bon record poètic del senyoriu d'Ausias Marc, que demà se celebrarà, farà l'acte de lliurament estricte, i també, molt important, a totes les corporacions municipals que n'han garantit la continuïtat. I, com jo dic, que siga així pels segles dels segles. Un record molt especial, si m'ho permeteu, per tres companys poetes que ja no estan, que ens han deixat, que van guanyar també el premi, que són Jacint Sala i els estimats Joan Baptista Campos i Manel Marín. Malentès. Enllà lluny, omplint de carícies el buit, una parella entrellaçada de mans. Quan m'acoste i veig solament que d'un arbre ratat penja una paperera i plore, supose, pel meu ridícul malentès. Poques vegades tenen la vida allò que realment voldríem fer. Un poema que vaig escriure amb motiu del seu 80è aniversari. Jaume és un poeta, amic, aquells sèniors mestres nostres, valencians, i porta una citació inicial per això, amb un vers de Jaume Pérez Montaner, que diu: "Fou la vida un combat sense victòria. Obstacles." Busque el silenci i el món es cridassa. I enmig de la remor anhela ser en la nuesa del poema on dolen els versos que tampoc avui escriurem. Faria niu en la balma assolada d'uns braços i tanmateix, com l'ocell condemnat a volar, cada matí es desocupe. Somia que era el bosc quan a l'asfalt pudent m'he desvelat. És en els mons que el meu món se m'ordena. Però el dia a dia, sempre a la guai, se'ls empassa com si foren els mots un grapat de confits. Sempre el desig l'alicient primer, l'única llibertat en el camí del lloc, encara que queixale el temps la carn cansada i punxen a la pell agulles de tristor. Les coses són com són, o diu la dita, i desmentir-la, el gran motiu que empeny, viure
contra pronòstic. Així, en la cursa imparable del temps, només jo sóc obstacle decisiu. Amb permís de la pedra rotunda del sepulcre. Una mica més avant pot ser pel mes de març i era una nit clara i això que vaig veure conduint amb el cotxe és el que explica en aquest poema que es diu Serenata al clar de lluna. Bada al cim de la muntanya, lluna que naix. De pètals prims en constel·lacions, bancals de llum. En l'alta nit, espectres desvelats pels fars del cotxe. O pot ser àngels de blanques ales clavats a terra. Ales o branques de lluna encesos, els cirerers en flor fan serenata. Sol començar amb tan bones expectatives i després ja veurem. Però ens quedem, companys, no? Ens quedem en la intensitat d'aquell primer moment i d'aquella vivència que per sort acaba convertint-se en poema. En un poema com aquest, que porta el títol del poema és un vers de un poeta admiradíssim per mi, amic, que és Pedro Formosa, que quasi té 90 anys, és un mestre. El meu ningú que viu en mi des de fa segles. El miratge que s'allunya a mesura que m'hi apropi. L'enyor de tant no res que he perseguit. Espectre esquerp. Tot just fins a bastar l'espiral volàtil de la darrera fulla. Per què fa tanta por el desig? Salte llavors l'abisme entre la branca i el terra, cap on tu esdevens de sobte el jo que cerque, el meu ningú que et fa. Salte i vens fins al sí de les mans que s'estrenyen per completar el cercle. Latitud zero. Estar. Així. Aquest així no és cap lloc. Estar en els noms. Més enllà, un altre jo m'observa esbalaït. L'hàbil espelma tremolosa. Tant de consol en tanta humilitat. Estar així. En aquesta latitud sense coordenades, on tot el que no és pregona soledat, és rellevant només en la mesura que és escrit. L'amor no redimeix de la ferida.
l'amor és la ferida. Estem a les portes de l'Auditori, ja és dissabte, arriba el moment de l'acte de lliurament d'esta 43a edició del Premi Senyoriu d'Ausiàs Marc, Premi de Poesia de Beniarjó. Estem així amb l'alcaldessa Eva Llinares. Eva, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I Concha Germán, la regidora de Cultura. Concha, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, és el dia, l'acte de lliurament, encara estem assaborint esa lectura amb música d'ahir de Maria Josep Esquivà. Però és un dia molt important avui, no?, per a Beniarjó, 43a edició. Pues sí, la veritat és que avui estava comentant en el xurat i dic, fija tu que ha passat un any, sí, del 42, pareix que fora ahir i ja estem per al 43. La veritat és que, com diguem sempre, hi ha que donar les gràcies a totes les corporacions anteriors, a tots els alcaldes, al xurat, i sobretot per la unió que n'hi ha i per l'interès en que este premi sigui un premi del poble. Siga història i siga patrimoni nostre. I per això jo crec que ja fa 43 anys, que amb molt d'esforç, i està aconseguint-se dur a terme, i bueno, la veritat és que és un mèrit i està reconegut en tot el món de les lletres valencianes com a un dels millors premis, direm, per a nosaltres el millor en la cultura valenciana. Els noms que han sigut així ho avalen, de poetes. Com a alcaldessa tancaràs l'acte, tu, Concha, com a regidora de Cultura, t'encarregaràs de l'obertura de l'acte. Com t'has plantejat aquesta obertura de l'acte? Agraïment, suposa que molts, i obrir, no?, tallar la cinta de l'acte. Sí, a veure, enguany un poc la presentació vaig a fer-la en dues parts totalment distintes. Sempre cal recordar la història del premi, perquè sempre hi ha gent que no ha vingut i que ve per primera vegada, però hi haurà una primera part més emotiva, que ja ho veureu després, no pense adelantar, i, bueno, més emotiva. Perquè hi ha moltes persones, està previst que vinguin, està el fill predilecte, també, fill adoptiu, que també està convidat, membres del jurat, per suposat, bueno, Joan Navarro també està per ahí, que va a parlar del llibre guanyador, de la persona guanyadora, també participarà Cristel Enguix, també estarà participant. Enguany, la veritat que és un acte emotiu per el que tu dius. Mira, ahir vam tindre a Maria Josep Escrivà, que ella no falla ningun any, sempre està així amb nosaltres. I és veritat que, com vaig dir, sempre ens demostra que ens té carinyo. I nosaltres a ella també. I enguany tenim a Cristel, que, bueno, ve que nascuda a França, però és de Beniarjó, els pares de Beniarjó, i és un orgull. I després a Joan Navarro, que almenys m'ha ajudat moltíssim des de que jo estic, tant ell com la Teresa Pasqual, sempre han estat ahir ajudant-me i assessorant-me en tot el que els he demanat. Especialment emotiu. Sí. També emotiu perquè serà l'última entrega de premis d'aquesta legislatura, val? Aleshores l'hem oberta i l'hem tancat. O sigui, emotiu per tots els costats. Bueno, ja queda més per a saber quina és la persona guanyadora d'esta edició número 43.
Concha Eva, moltíssimes gràcies i a disfrutar, que ja queda més. Anem a parlar amb unes altres persones abans de que comenci l'acte i seguim oferint tot el que ocorrega d'ací no res, ací a l'interior de l'Auditori Municipal. A disfrutar del Premi, senyor Ideus i Esmar. Gràcies. Seguim nosaltres parlant amb més convidats. Bueno, estem amb la mantenidora d'esta 43 edició de l'acte de lliurament, Cristel Enguix. Cristel, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, nascuda en terres franceses, però de Beniarjó de cap a peus, sí, això no ho dubtem. De pare i mare, sí senyor. Ah. Bueno, Premi Senyor Ideus i Esmar, Premi de Poesia Mantenidora. Ja mos ha dit l'alcaldessa i la regidora Concha que és tot un luxe que estigués així i la veritat és que molt emotiu el que ens espera així dins, no? Doncs el luxe és per a mi. La veritat és que estic molt contenta. A més, he vingut expressament perquè ja fa uns anys que visc a Arenys. I aleshores he vingut expressament per presentar l'acte, em fa moltíssima il·lusió i és un honor per a mi, clar que sí. Recordem, allò de mantenidora, exactament, sí. Quin és el teu paper? Home, doncs mira, jo el que faré és presentar l'acte, parlar un poquet de Beniarjó, del que representa, de la importància que tenen els Premis Ausias Marc i de com va ser la meva vivència quan vaig guanyar l'any 2008. Mm. Volia preguntar-te, deixava l'última pregunta, per això ho enllacem. Sí. Com recordes aquest moment, aquesta gran vivència? Ja, doncs va ser molt especial, clar. Jo me'n recordo que jo ja m'havia presentat anteriorment, a finals dels 90, i recordo que en aquell moment no vaig guanyar, i Teresa Pasqual, que era una dels membres del jurat, me'n recordo que em va dir, Cristel, vas per bon camí, continua escrivint i continua presentant-te perquè guanyaràs. I me'n recordo que bueno, l'any 2007 em vaig presentar, per tant, bueno, finals del 2007, no sé, vaig guanyar el 2008 amb el meu segon llibre publicat, El cor del Minotaure, i bueno, va ser molt, molt emotiu, clar que sí. El cor del Minotaure ja formes part de la història dels premis de Senyor Ideus i Esmarc, això ja no t'ho lleva a ningú. Sí. Així és que, Cristel, moltíssimes gràcies per atendre's, està a punt de començar l'acte, anem a disfrutar-ho, així és que enhorabona i és un plaer. Gràcies a vosaltres, com sempre, merci. Parlem amb els protagonistes. Bueno, estic molt ben acompanyat. Són des de les persones que són dels que més treball tenen quan parlem del Premi de Poesia Senyor Ideus i Esmar. És que són membres del jurat i el nivell continua sent molt alt. No ho dic jo, ho diuen ells. Ricard García, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Joan Navarro, bona vesprada. Hola, hola. Bueno, volia que confirmareu. Com ha estat aquesta 43 edició? Estem a punt de conèixer l'obra guanyadora, vosaltres ja sabeu quina és. Com ha estat la participació? Després ja parlarem del nivell. Una participació satisfactòria? Sí, aquest any potser hi ha hagut un palet menys de participació que l'any passat, que va ser molt alta, però el nivell d'aquest any era altíssim. Ja fa diversos anys que notem que ens costa bastant a vegades arribar a decidir qui es queda el premi, perquè cada vegada s'estan presentant llibres més bons. Això és el que té quan parlem d'una convocatòria tan prestigiosa en l'àmbit de les lletres valencianes com és aquest Senyor Ideus i Esmar en sa casa, en Beniarjó. S'ha de mantindre aquest nivell i que vos posen les coses difícils al jurat, no? Sí, direm, abans era un premi destinat, diríem, a gent amb poca obra publicada, sí. I servia per a descobrir noves veus, però ja fa uns anys que gent pesant de les lletres es presenta. I llavors van decidir que també prestigiaven el premi donant fent el guanyador a alguna d'aquestes persones. Enguany la decisió va ser relativament senzilla, perquè quasi bé tots els membres del jurat pensaven en una obra concreta. I llavors, clar, al coincidir, pues vam decidir que esta era la premiada, encara que portares més obres, però amb aquesta hi havia una coincidència. És a dir, no hi havia volta de fulla, en aquest cas? Gairebé que no, perquè tots teníem dos, tres llibres mirats, però tots el guanyador d'aquest any l'havíem mirat. Aquí hi havia una coincidència gairebé absoluta i va ser molt fàcil en aquest sentit. Però això no és habitual, no? No. És unanimitat. No. Algun any sí que ha passat, però normalment els membres de jurat defensen una obra concreta, intenten convèncer els altres,
de vegades ho coincideixen, de vegades guanyes i de vegades perds, i això també està bé. De vegades el que pot passar és que tu fas una lectura i un altre membre en fa una altra i et descobreix coses que tu no les havies vist. Et tornes a mirar i dius, ah, perquè clar, hi ha molts factors que intervenen en la lectura de les obres que es presenten. Una de les gràcies del jurat és aquesta, que a vegades et passen per alt coses i un company ha fet una lectura, ha vist coses que tu no has vist i t'ajuda a llegir-lo d'una altra manera i a descobrir coses que no havies vist. I el fet de ser un jurat sanà ajuda molt això, sí, sí, a desempatar a vegades. Bueno, està a punt de començar ja l'acte. Moltíssimes gràcies, Joan, Ricard. No fa falta que ho digui, estem parlant d'una convocatòria prestigiosa, reconeguda en les lletres valencianes, no només per la qualitat de les obres, sinó també pels membres del jurat, que entre tots feu la festa, com aquell que diu. Moltíssimes gràcies, gràcies. I per molts anys més dels premis. Gràcies. Gràcies. A la senyora alcaldessa de Beniarjó, Eva Linares Martínez, a la Corporació Municipal de Beniarjó, Ferran Sellens, Òscar Barrés, Marc Estruc, Joan Josep Morant, Andrea Martínez, Borja Ruiz i Noelia Espinosa. A en Joan Ribes Coll, fill predilecte de Beniarjó. A mossèn Josep, Escrivà Gregori, fill adoptiu de Beniarjó. A la presidenta de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, Assumpta Domínguez. A l'alcalde de la Font, Pablo Puig. A l'alcaldessa de Miramar, Pilar Peiró. A l'alcalde de Villalonga, Román Garrigós. A l'alcaldessa de Benirredrà, Elena Blanco. Al regidor de Cultura de Benirredrà, Rafa Ribot. A la regidora de Cultura de Beniflà, Trini Ramiro. Als membres del jurat, Joan Navarro, Ricard García, Josep Lluís Roig, Consol Martínez. A la mantenidora de l'acte, Cristel Enguix. A Maria Josep Escrivà, que ahir es va deleitar amb l'espectacle poètic musical La casa sota la lluna, preludi d'aquesta 43a edició del Premi de Poesia Senyoriu d'Ausias Marc. Al quintet Veles Events de l'agrupació musical Ausias Marc, que avui ens amenitzarà aquest acte. A representants de les associacions del poble, Dones de Beniarjó, Jubilats i Pensionistes, Associació Esportiva, BTT Beniarjó, Agrupació Musical Ausias Marc, Associació del Corpus, Associació de Colombaires, Confraria de la Mare de Déu dels Desemparats, del Perpetu Socor del Cor de Jesús, Consell d'Igualtat de Beniarjó. A totes i tots és que avui ens acompanyeu, conciutadans de Beniarjó i de la comarca. En aquesta legislatura he tingut l'honor de preparar la 40a edició d'aquest premi i això em va donar l'oportunitat de conèixer a una gran personalitat i a una gran persona, que junta Teresa Pasqual i Joan Navarro em van aidar i recolzar en tot moment, fent-me sentir segura perquè sabia que estaven ahí per tot el que necessitava. Per això he volgut avui que ell estiguera així present amb tots nosaltres. Es tracta de Pere Salinas, artífex de la magnífica exposició que vam realitzar al voltant de tots els guanyadors de les diverses edicions del nostre Premi de Poesia. Ell ens ha deixat recentment,
i el món de la cultura ha perdut a un gran artista, però Beniarjó i el seu premi han guanyat una figura extraordinària que formarà part per sempre d'aquest premi literari, així com forma part d'ell el nostre artista local, Vicent Vidal. Així tenim els dos. Continuar amb la presentació de l'acte, perquè si bé és veritat que moltes coses són repetitives any rere any, sempre hi ha gent nova que ve i pense que cal recordar algunes coses que portem fent des de fa 43 anys. La primera edició d'aquest premi va ser el 1981, poc després de les primeres eleccions municipals democràtiques. Gràcies a la iniciativa de molta gent, de grans figures literàries i de gent del poble que volia recuperar la llengua i la figura del poeta, sol tenim que recordar el primer jurat de la primera edició, Vicent Andrés Estellers, Josep Iborra, Enric Ferrer i Solivares, Josep Piera. Aquest premi va anar obrint-se camí i consolidant-se dintre de la llau de premis que al llarg dels anys 80 va envair la geografia valenciana i va contribuir a que a poc
es coneguera no sols la biografia i l'obra d'Ausiàs Marc, sinó a més el seu bressol, Venir jo. Les característiques especials d'aquest premi: aposta decidida per les noves veus i noves estètiques poètiques, publicació de l'obra guanyadora en una col·lecció de poesia d'una editorial comercial de prestigi que permetés eixir a la llum l'obra i l'autor. La qualitat en la composició del jurat, que garanteix la qualitat de l'obra premiada. Tot això ha fet que al llarg d'aquests 43 anys el Premi de Poesia Senyoriu d'Ausiàs Marc hagi adquirit un gran reconeixement dintre del món literari, convertint-se en un dels guardons més prestigiosos de les lletres catalanes dins i fora del nostre territori, i que compte entre els seus guardonats i guardonades amb personalitats literàries de primer nivell de la nostra poesia. Si bé poc ens queda físicament del pas i de la vida del poeta i la seva família pel nostre poble, sí que perdura la voluntat de les forces polítiques, socials i educatives per reconèixer i donar a conèixer aquesta gran figura literària i aquest gran senyor. Avui celebrem l'última edició del premi d'aquesta legislatura i repeteix l'expressió del meu orgull d'haver estat al llarg d'aquestes quatre edicions representant les diverses corporacions locals a través de la Regidoria de Cultura. Estic segura que el premi continuarà sumant anys. Les persones passen. El Premi Senyoriu d'Ausiàs Marc perdura. M'han pujat els colors, eh? Molt bona vesprada a tots. Alcaldessa, regidora de Cultura, autoritats, membres del jurat, vull donar la benvinguda a tots els que ens acompanyeu aquesta vesprada i dir-vos que per a mi és un honor ser la persona que presenta l'acte de lliurament de la 43a edició del Premi Senyoriu Ausiàs Marc. Però, a més d'un honor, és sobretot un motiu d'alegria. Una alegria immensa, perquè la persona que està ací parlant-vos té uns vincles familiars i emocionals molt forts en Venir jo i en el Senyoriu Ausiàs Marc. També és cert que el fet de viure lluny d'ací i d'haver vingut expressament li dona una dimensió encara més rellevant i més sentida. Els humans som així. Som més conscients de l'estima i de la importància de les coses quan hi ha una certa distància pel mig. Però siga com siga, amb distància o sense, la veritat és que jo em sent molt orgullosa de ser de la Safor. I sempre que puc, aprofito l'ocasió per dir d'on soc. D'on prové aquest accent, aquesta fonètica, que per allà dalt sona un pèl exòtica i desperta autèntiques devocions, tot siga dit. Crec que aquesta comarca és un prodigi en molts aspectes. Ho comprove cada vegada que vinc, de veritat. I pel que fa a Venir jo,
M'enorgulleix molt poder dir que sóc del mateix poble que el poeta Ausiàs Marc, però també m'enorgulleix ser d'un poble menut que no arriba als 2.000 habitants i que té uns premis de poesia amb el renom i la notorietat que tenen el senyor Iu d'Ausiàs Marc. Jo suposo que tots els que estem ací en som conscients d'això, però no està de més insistir en el valor d'aquests premis. Perquè les coses no sempre ens han estat fàcils, al contrari. Com a país hem passat per etapes molt adverses. Hem hagut de resistir anys i panys d'una hostilitat institucional extrema pel que fa a la cultura i a la literatura fetes en la nostra llengua. El nostre dia a dia com a valencianoparlants tampoc no és un camí planer. Hem patit i patim encara discriminacions per terra, mar i aire que ens impedeixen viure i relacionar-nos de forma normal com ho fan la resta d'europeus a casa seva. I és per tot aquest context sovint tòxic que considere que encara té més mèrit que les persones que han estat al càrrec dels diferents governs municipals al llarg d'aquestes 4 dècades i foren del color polític que foren, tingueren clar que els Premis Ausiàs Marc no eren una moneda de canvi. Afortunadament, es va saber entendre i es va saber aprofitar l'actiu cultural i el valor afegit que representa per al poble ser el senyoriu on va exercir de senyor feudal un dels poetes europeus més importants del segle XV, al nivell de Dant i de Petrarca. I ser el poble també del primer poeta que va emprar el català per escriure poesia. Perquè, com sabeu, fins a aquell moment i per influència de la poesia trobadoresca, els poetes de tota la nostra àrea lingüística escrivien en occità. Per tant, hi ha un abans i un després d'Ausiàs Marc. Però la seva modernitat no radica només en l'idioma. La seva obra poètica és innovadora a nivell conceptual i a nivell estètic, perquè Ausiàs Marc trenca amb aquella lírica medieval que li sembla artificiosa i ell fa una poesia del jo, una poesia totalment sincera. De fet, algun estudiós, referint-se al senyor de Beniarjó, Pardines i Bernissa, ha dit que és un trobador que constata la impossibilitat de dur a la pràctica el concepte d'amor cortès. I per tot plegat, el nostre poeta esdevé una figura universal, un clàssic, i per tant, en el segle XXI, és un poeta absolutament modern. A continuació, el secretari del jurat, Ricard García, llegirà l'acta que ens donarà el nom del guanyador d'aquesta 43a edició. Hola, bon vespre a tothom. Cristel, jo hi era el 2008 i puc donar fe de les emocions aquestes que vas tenir tu perquè penso que molts les hem compartit. Això vol dir que fa, em sembla, si no em descompto, 16 anys que comencem la primavera venint a Beniarjó i sembla que m'he convertit en el secretari perpetu del jurat. Doncs bé, faré la funció. 43è Premi de Poesia, senyor Iu d'Ausiàs Marc, acte de lliurament. Reunit el jurat de la 43a edició del Premi de Poesia, senyor Iu d'Ausiàs Marc de Beniarjó, format per Teresa Pascual, Joan Navarro, Ricard García, Josep Lluís Roig i Consol Martínez, decideix el següent. Atorgar
el 43è Premi de Poesia Senyoriu d'Ausiàs Marc a l'obra titulada Els ulls fecunds de Ricard Martínez Pinyol a Beniarjó, avui 15 d'abril de 2023. Gràcies. Bona vesprada, moltes gràcies, Conxa. No calia llegir el currículum. Soc de poble, soc d'Oliva. I quasi em podíeu fer fill adoptiu de Beniarjó pels anys que ja portem com a membre del jurat. El filòleg gravador de paraules. Si no fos per aquesta mà calenta que de vegades baixa com una ploma damunt del cor, Ricard Martínez Pinyol va néixer l'any 1959 a les Terres de l'Ebre, a Tortosa, cruïlla dels països de parla catalana. Martínez Pinyol grava, atrapa el món, dibuixa amb la llum, estampa, cal·ligrafia els paisatges de la vida quan fa versos. Un jardí de paraules i aigua. Les planures dels arrossars, les aus que fan niu al delta i el travessen, lo coll verd, l'agró blanc i l'agró roig, el bernat pescaire i les garces. Viure els mots és reviure la vida i els seus paratges. Martínez Pinyol va estudiar a Barcelona. Allí va llogar un pis amb altres estudiants. Se sol dir que aquests pisos poden donar molt de sí, vés a saber. En aquest cas, sembla que sí, que em va donar i molt. Amb l'Albert Roig, poeta tortosí i amic des de menuts, s'hi van enverinar de surrealisme. Si es podeu imaginar, dient les proclames d'André Breton en francès pels corredors d'aquella casa. Tanta estima per la llengua de Guillaume Apollinaire va donar com a resultat la Maison Bleue, la Casa Blava. Som a l'any 1976. Un llibre escrit a quatre mans en l'Albert Roig entre les parets blaves d'aquell pis. Un altre verí, el verí dels colors i de les formes, de les paraules. A Barcelona es va llicenciar en Filologia Catalana i més tard en Belles Arts. Un filòleg que farà gravats, gravats propis i d'altri. Cansat de viure a la gran ciutat, va travessar la mar i se'n va anar a Mallorca. A Ciutat de Palma muntarà un taller de gravat d'estampació d'obra gràfica original, Torculari. I temps després trobaria a Algaida la casa on viure, i allí va recuperar part d'aquell paisatge que ja havia viscut quan era menut, garrofers, ametllers i oliveres. I al cap d'uns quants anys de viure del món gràfic, va deixar les planxes de metall, la xilografia,
el carbur de silici i es va dedicar una altra vegada a l'ensenyament. Primer a l'Escola Superior de Disseny de Palma i després a l'ensenyament secundari. I mentrestant escrivia versos i publicava llibres, Les aigües secretes, Abelles i oblits, La verdor i l'absent. I l'any 2010 va guanyar el Premi Mallorca amb La inspiració i el cadàver. I més tard va publicar Anyil. I el 2021 va editar Arrels de l'aire, el recull de la seva obra poètica escrita entre 1996 i 2020. I un bon dia va decidir presentar-se al Premi de Poesia Senyoriu d'Ausias Marc de Beniarjó amb el llibre Els ulls fecuns. Un recull, aquest, intens, com un arpó de vidre que travessa l'abisme, el misteri de les esferes de la vida que ens acullen. Fragments de l'enigma, les imatges del lotus celestial que es despleguen una darrere l'altra, sobre la boca del pou, sobre el cèrcol de les aigües quietes i els paisatges de Turner. L'ull que creu i crea allò que veu. La mirada que navega pels colors i les formes i ara veu un riu on no hi ha cap riu. Així la poesia, que s'alimenta de boires cerebrals, les pedres que les aigües afaiçonen vora la mar, la infància que retorna amb els rocs celestes i l'aigua negra de la nit, i els peixos que brillen dins la fragilitat del món, els ulls blaus del peixater i l'enorme fulla del seu ganivet enfonsant-se en les profunditats marines. La bellesa, de vegades, és un badall en les entranyes del temps, el buit del cercle que s'obri, l'urna i les cendres i la saba de la llàgrima, Ofèlia surant, immòbil, detinguda en el llenç del full, amb els braços oberts, com en una ofrena floral. La bellesa ofegada, al ras, sota els freds metalls que centellegen al més amunt. Ara Lluís Claret diu Bach a l'abadia de Fontfreda i el poeta executa com una abella les danses de la mel i va de la flor al rusc enfarinat de pol·len. Tot és ara una calma. El món s'esdevé al seu ritme, la pluja que fa marrada, els núvols que mandregen a les altures, el silenci. Nick Cave murmura que ens espera una vegada i una altra. Waiting for you, waiting for you. La falguera que s'estira fins a tocar-me, feliç amb les seues espirals. El sol
la poda de l'ullastre, els petits colps de la fusta contra la fusta, el tabal, la pell, el telèfon que no para de sonar. El tabal, la pell, els dits, dansar fins a fondre's en el silenci de la fèrtil mirada, l'ombra fecunda del poema, i en cel quifa i els girassols socarrats, i l'home estirat a terra, que mira les constel·lacions, que escolta el seu xiu-xiueig, que segueix amb els ulls l'ordre del firmament, les línies imaginàries que dibuixen les cartes del cel, Andròmeda, la màquina pneumàtica, l'au del paradís, el cranc, els llebrers, Cassiopea, la creu del sud, i el blau egipci d'algunes paraules, l'atzar ballarí dels daus en l'aire, el secret naufragi de les xifres, i de nou la calma, el brunzir de les abelles que floten, estimar les paraules, miceli, galena, cavitat, geoda, diatomea, com una pregària repetir-les, mastegar-les, via làctia, ginebró, duna, la pedra, el llac, els cercles, els anells foscos i clars del temps que ens fecunda sota el vendaval de la vida. Moltes gràcies. Bueno, aquest és el Premi Ricard. Sí. I enhorabona. Moltes gràcies. Vale. Moltes gràcies. Bona nit. Molt agraït en aquesta població, a la seva alcaldessa, a la seva consellera de Cultura, o no sé si es diu així, i sobretot al jurat, que ha cregut oportú premiar aquest llibre, que en realitat és un llibre que no ha acabat. Bueno, com tots els llibres que escrivim, no? Que no saps si els has acabat o no. Jo crec que aquest encara té bastant de recorregut. Recorregut vol dir que segurament es tirarà un altre que va dins del mateix discurs, un discurs bastant semblant, no? Bé, fa uns moments he vist el llibre i mentre estava aquí assegut m'he anat marcant alguns poemes que vull tenir el plaer de que escoltéssiu de la meva veu per a que veieu què és el que faig, si em permeteu. Bé, els ulls fecunds, costa posar un títol, però al final els mateixos poemes al final te'l diuen. I vaig barallar tres o quatre títols, al final va quedar aquest, i estic satisfet. U no és ningú. Aquest és un títol que jo manllevo d'Antoni Tàpies i de Joan Brossa, que van fer un llibre d'artista l'any 79, que duia aquest títol. Però jo també els hi robo i dic, u no és ningú. Transitem cap endins, penetrem la foscor, i estem, i som.
Volo com el voltor que planeja els esculls. Sóc un arpó de vidre llançat vers les esferes. U no és ningú. Necessitem intercanvis. Que calli el silenci, que parli el llenguatge. Això pertany a la primera part que es titula La llàgrima del somni i pretén parlar una mica dels somnis que tenim, no? De vegades que no podem atrapar, perquè quan ens despertem ja... La segona part la vaig titular El que l'ull creu que veu, El que l'ull creu que veu, i comença amb un poema, com ha dit Joan Navarro, dedicat a Turner, d'un quadre que ja vaig veure a Liverpool. A Liverpool tinc uns amics i quan puc hi vaig, i hi ha un museu que es diu Walter Museum que tenen un Turner, l'únic Turner, però devia ser un Turner, un quadre que el tenia o a mig fer o que li va pegar el sol o alguna cosa, però jo l'intento descriure, no? Turner Landscape, perquè era com el titulaven. Pàlides formes d'arbustos de ribera pintats de sípia és el que l'ull es creu que veu. El riu és blanc, com les vores, i el cel lleument pintat de blau. Segons diu la cartela, hi ha una torre al coster, l'haurà velat el temps, i la pedra i la corba, es dissipen en el llenç. Potser algun dia el riu va estar allí, o hi és encara. La mirada travessa el to siena d'una branca i observa el riu i el cel que en l'horitzó s'esblaimen. Aquest és un que va aparèixer al final, de quan ja estava fent el recull, que em vaig tirar molts, o els vaig apartar, no? I va aparèixer aquest que em va tornar a estimular, i es diu Bòlits. Tots sabeu que moltes vegades anem de bòlit, no? Déus esculpits en marbre passen somnolents baix l'aigua i fan riure les dones i els peixos. Hi ha una civilització esfondrada i una altra que crema. La mà de l'escuma desdibuixa les runes de la tarda i el tallamar colpeja la ruta invisible dels verderols. De vegades, la bellesa no és altra cosa que una fenedura, l'aura d'un rostre desfigurat, una mirada que s'esvaeix. Vingudes d'un altre món, estàtues blanques travessen com bòlits metres avall de l'esperança. No tenen aletes ni coa, però els seus ulls foradats saben les coordenades per esquivar els geranis de la mort. Un parell més. Ja que Joan ha parlat de les abelles... Ja, les abelles sempre surten als meus llibres, no sé, me les estimo. Mos donen mel, mos donen cera, les estimo. Solars i bronzents volten les corol·les, les torres dels filaments, i a tocar dels estams, amb vius umzeig, mascarades de pol·len, venen i van de les flors a les arnes. No coneixen amo, però sí l'atmosfera i les flaires. L'exploradora balla i mostra a l'eixam les voltes a fer per trobar el menjar. Éssers remorosos i feiners de vegades bramen i ataquen, i abans de morir dins la casera omplen les bresques de mel. Segueixen les olors de les florides. Després
garrofers, ametllers, el romaní, la farigola i la flor del taronger. Aquest és un experiment que crec que aniré una mica per aquí o per allà. Es diu ressonances. Diu, sents el ressò d'allò que és l'ésser i recordes olors, veus, notes mudes, com si en el poema arrelés part de l'ombra on la imatge en silenci s'extingeix. El cervell sent la música nua d'uns sons salvatges, impressions dins la memòria. Estic en el present. Lligo silencis i arpegis a l'angle encès d'un infinit inexpressable. Empoma el pes dels mots, el pes de l'aire. Oblida'l l'enfoscant. Els ulls en la foscor endrecen la llum de les imatges. Quant pesa el cor? Quant pesa el dol? Quant pesa l'alegria? I per acabar, pistes d'ametista. Cisellava l'impensable, un espurneig de flors de baladre i pins ennegrits passaven a tota velocitat sense deixar-li veure el turó que una llengua de foc va socarrar. Unes estisores retallen els serrells de les ombres cremades. El món va caure en una hipnosi profunda. El raïm madurà abans d'hora. El temps a poc ens fecunda. Amb serenitat resistim les absències. Esbrinem la bellesa. Respirem fondo. Com recobrar l'oblit caigut dins la memòria? Les deixalles de la llum il·luminen paraules que es perdran per pistes d'ametista. Moltes gràcies. Presidenta de la Mancomunitat de la Safor Valldigna, senyora Assumpta Domínguez, alcaldes i alcaldesses que avui s'acompanyeu, Corporació Municipal de Beniarjó, regidors i regidores d'altres corporacions, membres del jurat, premiat Ricard Martínez Pinyol, fill predilecte de Beniarjó, en Joan Ribes Coll, fill adoptiu de Beniarjó, en Josep Escrivà Gregori, associacions del municipi, senyores i senyors, molt bona nit. Avui hem lliurat el 43 Premi de Poesia Senyoriu d'Ausias Marc. 43 anys de voluntat, esforç i responsabilitat, tant de tots els alcaldes i corporacions que s'han precedit com dels membres del jurat durant tots aquests anys. Entre tots i tots s'ha aconseguit atorgar el prestigi i la distinció que avui en dia posseix aquest certamen literari, consolidat com una de les distincions més prestigioses i reconegudes de les lletres catalanes. I és de veres que tenim que donar les gràcies, com va dir ahir Maria Josep, a les corporacions anteriors, perquè que durant 43 anys, en el que sabeu que els polítics ens costa ficar-nos d'acord, hàgim estat del color que hàgim assegut, d'acord en què és important per a nosaltres i per a la nostra història mantindre i continuar amb el Premi Senyoriu d'Ausias Marc. Premi dotat amb un import de 3.500 euros per al guanyador i la publicació de la seva obra premiada. Ja s'ha comentat també que som un poble menú de menys de 2.000 habitants i és un esforç econòmic per a l'Ajuntament, però és un orgull per al poble
tindre i poder otorgar aquest guardó. Per tant, gràcies a totes i a tots per la vostra implicació durant tots aquests anys. Ricard Martínez Pinyol, enhorabona per aquest guardó en l'obra Els ulls fecunds. Gràcies per haver compartit amb nosaltres la teua poesia i esperem comptar amb tu en futures edicions. Agrair a Cristel Enguix, mantenidora d'esta edició, i a més, com ja s'ha dit, poeta guanyadora del Premi en l'any 2008, però sobretot, filla de Beniarjó. Cristel, un plaer comptar amb la teua presència. Estàs a casa. Joan Navarro, poeta, jurat i avui presentador de l'obra guanyadora. Tindrem que pensar-nos lo del fill adoptiu, ja ho parlarem. Moltes gràcies. Vull que agrair, com no, a Concha Germán, regidora de Cultura, per la seva implicació i dedicació durant aquests 4 anys. Ella i els regidors que s'han precedit fan que aquest premi siga el que és, perquè tots sabem que suposa un gran esforç dur a terme aquest projecte. Són moltes hores de treball per a que tot al final isca bé. Espero i desitge que el lliurament del Premi Senyor Ausias Marc a Beniarjó gaudeixca a casa del mateix prestigi que ja té fora, perquè no deguem oblidar que aquest premi és part del nostre patrimoni cultural i literari, del patrimoni de Beniarjó. Estimem i defensem la nostra cultura, la nostra llengua i les nostres arrels, que això ens farà més forts. Agrair al Quintet Veles i Vents de l'Agrupació Artístic Musical Ausias Marc de Beniarjó per aquest acompanyament musical durant tot l'acte. I, com no, agrair a tots vostès la seva presència i emplaçar-los per a l'any que ve. Moltes gràcies. Thank you.
Sí, tinc a les meues mans el llibre Els ulls fecunds, de Ricard Martínez, el guanyador d'esta edició número 43 d'esta convocatòria. Està amb nosaltres. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, enhorabona per este gràcies. Premi, la 43 edició. Primera vegada que es presenta, que el presentaves a esta convocatòria? Sí, és la primera vegada que m'he presentat a València un premi, que no sol presentar-me els premis, però mira, tenia una cosa acabada i dic, ho provarem. Ah, tu eres, vius a Mallorca? Visc a Mallorca, però sóc nascut a Tortosa, Terres de l'Ebre, però el pas fa 25 anys que ja estic instal·lat a les Illes. A les Illes. Des de quan escrivim poesia? Recordes com vas començar? Sí, des dels 17 anys o una cosa així. De fet, als 17, en un amic, vam autopublicar un llibre a Roquetes, un poble al costat de Tortosa, i molt, va ser una cosa espontània i molt interessant. Ricard, Els ulls fecunds. Sí. El jurat ens ha parlat molt bé. Hi havia pràcticament, i no sol passar, ha passat alguna vegada, però no sempre, no és habitual, pràcticament hi havia unanimitat. Tots es fixaren en el teu poemari des del primer moment. Què ens contes en Els ulls fecunds, el seu contingut? El contingut, bé, jo l'he dividit en tres parts. Una primera part parla del somni,
o sigui, de les imatges oníriques, i de fet volia seguir parlant d'aquest tema. El que passa és que després passo a la mirada i començo a parlar de lo que els ulls es pensen que veu, que una mica és el que també passa en els somnis, però ja me fixo a lo millor en un quadre de Turner, o me fixo en un paisatge, o me fixo en un objecte, és igual. Parlo de la mirada. I l'última part li dic la terra calla, perquè ja són com una mica poemes objecte, un poema que el dedico a una falguera, a un ullastre, el dedico a coses concretes, objectes com molt, però hi ha també una arrencada a un altre tipus d'escriptura que no havia fet, que és de més lliure, no? Perquè el llibre va jugant en poemes en vers i poemes en prosa. Uh-huh. I llavors tota l'estona estic com una mica vers prosa, però me sento molt més lliure en el vers lliure, diguem. I bé, és un llibre que recent fet, vull dir. Anava a comentar-te, sí. Fet sí. I enviat, allò que dius. Ah, fet i enviat, calentet a les mans del jurat. Que quasi, com no l'he vist, que ara l'acabo de veure, l'editorial l'entrega una mica tard, pues resulta que està fràgil encara. Sí. Què suposa guanyar? Estem parlant d'una convocatòria reconeguda de les Lletres Valencianes amb el nom d'Ausias Marc. Sí, sí, clar, Ausias Marc és un personatge de les lletres catalanes, evidentment importantíssim, i jo per néixer una mica me vaig llançar, perquè dic que això té una mica de... té bastant de renom. I bueno, sabia que aquí venia jo fent aquest premi, que té la seva importància ja, el seu prestigi, i bé, com és un premi de poesia, jo escric poesia, doncs... De cap. Les persones que estan ací ja de l'auditori, de l'interior de la sala, sí, estan esperant per a l'assignatura de llibres habitual en acabar l'acte de lliurament, però volen robar-te simplement i llevar-te unes paraules. Volen que es faci la lectura d'un dels poemes d'aquest poemari teu guanyador. Mateix. És un poema que es diu Ressonances. I diu: sents el ressò d'allò que és l'ésser i recordes olors, veus, notes mudes, com si en el poema arrelés part de l'ombra on la imatge en silenci s'extingeix. El cervell sent la música nua d'uns sons salvatges, impressions dins la memòria, estic en el present, lligo silencis i arpegis a l'angle encès d'un infinit inexpressable. Empoma el pes dels mots, el pes de l'aire, oblida l'enfoscant. Els ulls, en la foscor, endrecen la llum de les imatges. Quant pesa el cor? Quant pesa el dol? Quant pesa l'alegria? Fantàstic. Això, em permets, és només un tast del que trobem en els ulls fecunds, així està, amb el seu autor, Ricard Martínez. Enhorabona, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, un plaer, i atendre a les persones en l'assignatura. Gràcies. I ja veiem a Ricard Martínez, el guanyador de la 43a edició del Premi de Poesia Senyoriu d'Ausias Marc, que devenia el joc, signant els llibres, la gent ix de l'auditori, de la sala, i vol endur-se'n a casa un exemplar amb la firma, la dedicatòria de Ricard Martínez. Els ulls fecunds, és el llibre guanyador. I amb esta tradicional imatge posem el punt final a este programa especial dedicat al Premi de Poesia Senyoriu d'Ausias Marc de Beniarjó.